Som a un altre indret del museu, ara al costat d'aquesta caixa de mariner. És maca, eh? En el museu n'hi ha moltes d'aquestes caixes de mariner. Eren les que feien servir per anar i venir. Els que tenien diners se les feien pintar. Aquesta és especial, no és com totes les altres, no? Aquesta és més reforçada, més bona. Aquesta, el reforç que té, el té per fora, perquè està folrada de pell. Mireu, fixeu-vos-hi bé. Aquí ja es veu una miqueta. I per sobre, per sota i al darrere també té pell. I ara algú de vosaltres podria dir: i què té a veure això de la pell amb en Josep Xifré, que és el que ens ocupa? Home, hi té molt a veure. A hores d'ara ja hauríeu de saber que en Josep Xifré en sabia molt de pell, perquè aquí a Arenys havia treballat a una adoberia, on adoben la pell, on l'arreglen, on fabriquen pell. I quan se'n va anar a Amèrica, allà a l'Havana, va anar a treballar a una altra adoberia del seu oncle. Sí, ja ho sé, que la pell no es fabrica, que la pell és una cosa orgànica, que la tenim tots els animals, totes les bèsties encara en tenen més gruixuda i millor. Sí, no es fabrica la pell, però s'ha de tractar, perquè si no es tracta es podriria i no duraria el que duren les pells adobades. En Josep Xifré tenia un germà, en Domènec Xifré, que vivia al sud de Sud-amèrica, a l'Argentina, i des d'allà li enviava moltes pells, perquè a l'Argentina es crien moltes vaques, bous, i també cabres, i també xais, i aquestes pells eren les que en Domènec enviava directament al seu germà, en vaixells, cap amunt, per l'Atlàntic, per l'oceà, cap a l'Havana. En Xifré les agafava, les adobava, les arreglava, hi havia els blanquers, que eren els que primer tractaven la pell, la netejaven tota ella, i després els assaonadors, que eren els encarregats de fer que la pell no es podrís. Amb una sèrie de barreses, d'arbres i què sé jo, feien uns quants elements químics i aconseguien que la pell no es podrís, que quedés el cuir dur, amb el qual es reforçaven caixes de mariners com aquestes i amb el qual es feia tot això. Mira, això ho és, i és ben antic també, una pataca de pell per posar-hi, no sé, 1000 coses, amb molta resistència. Aquesta és antiga i encara dura. I també es feia moltes coses més. Una de les tals, mireu, els tinc aquí. Es feien cinturons. Aquest cinturó és molt antic, potser no tant com els d'en Josep Xifré, però també és molt antic i encara és ben valent i ben fort. Ell havia aconseguit tenir un monopoli de la pell, o sigui que el mercat de la pell, gairebé tot, passava per ell. Subministrava molta pell, per no dir tota, en els Estats Units. I tant. Estic segur que en moltes pel·lícules d'aquelles de l'oest, de pistolers i d'indis, segur que hi ha pell d'en Xifré, si més no en aquella època. Tots aquells cinturons on hi havia els revòlveres i les bales, tots aquells cinturons eren fets amb pell, i la pell, en aquell temps, la subministrava en Josep Xifré. Ves si no hi té a veure en Josep Xifré amb la pell. Ja ho crec que sí.